Hombre, si està bé, no m'apanyava, estic aquí. Aquesta és la deixa del bon príncep de l'estic feliç. Les generacions se'n van, desapareixen. D'altres venen des del temps de l'antigor. Així els déus i els que abans vingueren a la vida, avui a les piràmides reposen. Els nobles i els més gloriosos esperits són en llurs tombes sepultats. Bastiren temples i capelles, no en queda res que se n'ha fet. Encara sento les paraules de Jardeller Finjotet. S'han convertit en dites amb més vida que no ells. I que són ara els seus indrets de culte. Els murs van caure en runes. Els llocs són enlaberits, no són enlloc. Com si mai no haguessin existit. No n'hi ha un que pugui retornar per dir-nos en l'estat quina és la seva sort i pugui dur la pau al nostre cor fins que arribem al lloc on ells han arribat. Així doncs, satisfés el teu desig, que és que el cor oblidi i l'oblidança et serà l'ordre fúnebre més pia. Creu el teu cor durant tota la vida. Vessa mirra damunt la teva vesta, vesteix de lli ben fi, perfumen en l'essència més pura de les divines serves. Agraeix la benaurança, no et deixis fatigar la ment. Segueix el teu anhel i el teu cor. No limites el teu cor fins al dia del fúnebre lament. El cor feixuc no escolta pas els plans, cap plan no salva la sepultura. Fes-te el dia feliç i no te'n cansis, que ningú no s'emporta els béns a l'altre món. Pensa que cap